Portada del Nou Esportiu. Ferida oberta a la part inferior, l'entrenador admet l'interès per Thiago, que marxarà al Bayern. En pàgines interiors, Pep buida el pap. Llegim que l'entrenador molt dolgut assegura que hi ha coses que no oblidarà mai. Demana als dirigents del club que responguin personalment i no a través de tercers. A la columna de la dreta, segons ha pogut saber aquest diari, Rossell vol parlar amb Guardiola. I a la part inferior recorden que jugarà un Barça-Bayern el dia 24 de juliol i estarà farcit d'al·licients. Portada del Mundo Deportivo, Guardiola a l'atac i dues columnes. A la dreta passa comptes amb la directiva i a l'esquerra s'emporta a Thiago. Diari Esport, Pep declara la guerra i s'emporta a Thiago i destaquen la frase que va dir el tècnic de Santpedor: utilitzar la malaltia de Tito per fer-me mal, mai ho oblidaré. En pàgines interiors veiem terratrèmol Guardiola i se'ns mostren els resultats d'una enquesta amb 4 preguntes. Té Guardiola motius per queixar-se de l'actitud de la Junta? El 62% dels lectors diu que sí. Considera ètic que s'emporti a Thiago? El 59% diu que sí. Creu que ha declarat la guerra al Barça? El 66% diu que no. I l'última, Guardiola provoca divisió al barcelonisme? També el 65% dels lectors d'aquest diari diuen que no. Encara a la secció Barça, Rummenigge comunica al Barça que pagarà la clàusula de Thiago. A l'As, Guardiola també és portada. Guardiola dinamita el Barça i afegeix, i a sobre està a punt d'emportar-se a Thiago. A la premsa generalista apareix en la portada de l'Ara, del Punt Avui, del Periódico, del País i de La Vanguardia. I a la premsa internacional també té un lloc a la portada de la Gazzetta dello Sport, a la part superior dreta, on llegim Pep, verí sobre el Barça, i el Corriere dello Sport, a la part inferior en blau, tempesta sobre el Barça i les declaracions de l'entrenador: deixeu-me en pau.